Bé, bon dia i gràcies per vindre a la convocatòria de premsa del Partit Socialista. En aquest cas és per fer la segona part de la roda de premsa que vam realitzar el passat 2 de juliol a lo que era la passarel·la ciclopeatonal de Vinaròs per denunciar el seu tancament. Tornem, com ja vam dir en aquella roda de premsa, una vegada tinguéssim accés a tot el que eren els informes que havíem sol·licitat per veure la cronologia dels fets i per intentar comprendre com després de tants de dies, després de la recepció que va ser el passat 28 de juny, encara continua la passarel·la tancada en les tanques posades. És cert que el 4 de juliol l'equip de govern va realitzar una roda de premsa que, a part de vertir insults i tots els despropòsits possibles contra el grup municipal socialista, va dir i es va excusar en la falta d'informes per part de costes. Nosaltres vam mantindre el que és la calma, vam estar esperant a tots aquests informes, vam tornar a revisar tot el que l'expedient i l'informe de costes va arribar el passat 17 de juliol. Tots pensaven que anava a obrir-se de manera imminent el que és la passarel·la, però estem ja a finals de juliol i la passarel·la continua en les tanques posades. Per tant, no entenem quina és la motivació real que té l'equip de govern per mantenir encara a hores d'ara la passarel·la totalment tancada. Nosaltres hem fet el nostre treball d'oposició, hem tornat a repassar de dalt a baix el que és l'expedient de la passarel·la i de totes les factures de les certificacions i de la famosa auditoria, i Marc en un moment repassarà tot el que és aquests informes, tot el que és la cronologia per explicar, intentar explicar, perquè al final, com diu el Partit Popular, nosaltres només tenim la intenció de donar explicacions a la ciutadania, no tenim cap altra intenció, sinó que intentar explicar i fer comprendre a la gent el per què el que és la passarel·la, tants de dies després de la seva recepció i de la finalització d'obres, continua tancada i barrada. Sense més, Marc, comença una explicació, perquè ja li diré una miqueta feixuga. Moltes gràcies, Guillem. Bé, com sempre, moltes gràcies als mitjans de comunicació per la vostra assistència. Tal com ha dit Guillem, jo sí que demanaria, i no només per part de vostès que jo ho pressuposo, sinó també per la gent que ens estarà veient des de casa, que ens escoltarà, la màxima de les atencions possibles a tota la cronologia que anem a fer ara a continuació, ja que la nostra intenció és informar-los de manera cronològica de tots els fets que s'han anat produint, així com la documentació generada al voltant del tema de l'apertura de la passarel·la. I comencem en el dia 20 de juny. El dia 20 de juny, l'empresa que realitza les obres de la passarel·la comunica la finalització de l'obra per al dia 28 de juny i també comunica la seva predisposició a que pugui ser recepcionada. Aquí tenim el document que passo a llegir, diu el següent. Nos complace informarles que los trabajos actualmente contratados del proyecto arriba citado tienen prevista su finalización el 28 del 6 del 2024. Por lo expuesto, le rogamos eleve su informe al órgano de contratación al efecto que sea pronunciada la recepción de la obra. Este es el documento. Passem al dia 21 de juny, on el director de l'obra comunica a través d'una nota de règim intern a l'interventor que la data per a la recepció de l'obra serà el 28 de juny, i el document diu el següent. Sirva la presente nota de régimen interno a efectos de notificar a la intervención municipal la recepción de las obras de la pasarela ciclopeatonal sobre la desembocadura del río Servol el próximo 28 del 6 del 2024. Este es el document. El 28 de juny es realitza la recepció de l'obra a les 10:33 del matí, on estan presents l'interventor de l'Ajuntament de Vinaròs, el director de l'obra, el representant de l'empresa adjudicatària i el coordinador de Seguretat de Salut. Aquí tenim l'acte de recepció, on es diu: se procede a inspeccionar las referidas obras, comprobándose que presenta buen estado y que se encuentran terminadas, habiéndose realizado en base al proyecto redactado. De acuerdo con lo previsto, se procede a la recepción de las obras de una pasarela ciclopeatonal sobre la desembocadura del río Servol, les firmes dels assistents i l'hora de la recepció. El 28 de juny també el director de l'obra envia una nota de règim intern a l'alcaldia per a informar que la passarel·la es pot posar en servei quan es disposi, i el document diu el següent. Que se dispone en expediente acta de recepción de las obras,
firmada con fecha, como he dicho antes, 28 de junio a las 10:33. Recibida la obra en buen estado, la misma se encuentra apta para entrar en servicio cuando disponga. Este es el documento. I seguim, i en aquest moment ens permetrem que obrim un parèntesi en la cronologia dels fets, ja que després de, com diem, de consultar l'expedient i veure com la passarel·la s'ha recepcionat correctament, trobem el següent document en forma de decret. És un decret del 27 de juny, un dia abans de recepcionar-se la passarel·la, i en el document es designa al secretari de l'Ajuntament de Vinaròs com a representant de la recepció, diu així. Designar como representante de la Administración para la recepción de las obras de construcción de una pasarela ciclo peatonal sobre la desembocadura del río Servón en Vinaròs al secretario de la corporación. Este es el documento. Un decret que no es va acabar portant a terme, ja que el propi secretari de la corporació va rebutjar la proposta de ser el representant de la recepció per motius jurídics. Creiem també que en aquest punt cal explicar, quan parlem d'una recepció d'una obra per part de l'Ajuntament, qui són les persones que han d'estar presents segons la llei. Nosaltres possiblement ho parléssim molt habitualment i ho deixem per fet, però evidentment no podem donar per fet aquesta qüestió per les persones que ens estaran veient o escoltant des de casa. Segons la llei, diu que com a mínim han d'estar un representant de l'empresa, el director de l'obra, l'interventor municipal i un funcionari de la casa que a més sigui de càrrega. En l'acte de recepció, que els hem ensenyat abans, estaven presents el representant de l'empresa, a part del coordinador de Seguretat i Salut, l'interventor municipal i el director de l'obra. I vostès podran pensar, i si és necessari un funcionari de l'Ajuntament també per a la recepció, on estava present en aquest acte de recepció? Doncs bé, molt fàcil explicació. La ciutadania ha de saber que el director de l'obra de la passarel·la és també un funcionari de la casa i de carrera de l'Ajuntament de Vinaròs, amb la qual cosa l'acte de recepció va comptar i compta amb els representants legals que marca escrupolosament la legalitat vigent a part de, com hem dit abans, el coordinador de Seguretat i Salut. Però seguim en aquesta cronologia. 1 de juliol. Consultant l'expedient ens trobem un altre decret firmat en posterioritat a la recepció de la passarel·la, 3 dies després, on es designa este cop sí a l'arquitecte municipal com a representant de l'administració en la recepció de la passarel·la. Diu el següent. Designar como representante de la Administración para la recepción de las obras de construcción de una pasarela ciclo peatonal sobre la desembocadura del río Servón al arquitecte municipal. Este és el document. La pregunta que ens fem és, quin sentit té ara este decret, i us ho preguntaran tots vostès, quan la passarel·la porta 3 dies recepcionada? Doncs també molt fàcil. Hi ha una intenció clarament política de l'equip de govern per anul·lar la recepció, deixar-la sense efecte de la passarel·la per a retrasar la seva apertura, ni més ni menys. Hi ha una clara intenció, repetim, d'anul·lar una recepció de la passarel·la per a retrasar la seva apertura. I arribem al dia 2 de juliol, el dia en què nosaltres, com ha dit Guillem, realitzem la roda de premsa davant de la passarel·la, denunciant el seu segrest polític, a més d'informar l'opinió pública d'un més que probable conflicte d'interessos entre l'empresa que realitza l'auditoria de les obres de la passarel·la, que està encarregada pel nou equip de govern, i una de les empreses que va optar a la licitació de les obres i va quedar descartada del procés. I respecte a aquest conflicte d'interessos, us aniré a aportar una sèrie de documentació. Aquí tenen el nom de l'empresa que realitza l'auditoria i el nom de l'empresa que van de la mà que se va presentar a la licitació de les obres de la passarel·la i que va quedar descartada. També està el nom, en aquest cas, de la persona de l'empresa d'auditoria que realitza aquesta auditoria. En l'informe sobre la constitució d'un comitè d'experts, quan se va fer la licitació de les obres, en l'última pàgina, apareix, com poden veure vostès, el nom de l'empresa relacionada que va quedar descartada d'aquest procés de licitació, però és que a més, en el document d'incompatibilitats, que és un document europeu que sempre s'emana per a aquests processos de licitació, és un document bastant feixuc, en l'última de les pàgines apareix el nom
d'esta persona que realitza l'auditoria per part de l'empresa contractada per l'Ajuntament de Vinaròs. Tindran vostès que no poguessin expressar verbalment el nom de les persones. Si es posés mitjans de comunicació, poden consultar la documentació i la tenen al seu abast. Seguint l'ordre cronològic, arribem al dia 4 de juliol, 2 dies després de la nostra roda de premsa, que és quan recordem que és el dia 4, quan l'equip de govern, on l'alcaldessa queda apartada en un segon pla i realitza la roda de premsa en boca del senyor Amat. I ara sí que anem a ser molt escrupulosos, més inclús que abans, en el temps d'este dia o en els tempos, així com en la documentació generada i els moviments polítics i tècnics que se succeeixen. Miren vostès, a les 13:07 es convoca una roda de premsa per part de l'Ajuntament de Vinaròs, a la qual crec que, si no m'equivoco, no van poder assistir tots els mitjans de comunicació per la premura. I és una roda de premsa que se convoca per a les 13:45. Estem parlant de poc menys de 38 minuts d'anticipació, quan saben vostès que les rodes de premsa de l'Ajuntament de Vinaròs s'han convocat molta més premura. De fet, ja tot comença a anar molt ràpid. A les 13:26 s'emet un informe per part de l'arquitecte municipal i la responsable de contractació a petició de l'alcaldessa per a que informe, i jo textualment, a los efectos de que indique si en la actualidad puede abrirse o no al uso público la pasarela ciclopeatonal sobre el río Serbón. Y también a los efectos de que indique si a la vista de la tramitación seguida en el expediente de referencia, en el que no consta el acta de reconocimiento final de las obras compostas, puede abrirse al uso público la pasarela ciclopeatonal sobre el río Serbón. Esta es la providencia de l'alcaldia que fa l'alcaldessa per a que s'emitisquen aquests informes. La data, com poden veure, és el 4 de juliol. Y en los informes se diu el següent. A la vista de lo expuesto y dado que no se ha realizado el reconocimiento final de las obras por el Servicio Periférico de Costas, debe concluirse que la pasarela ciclopeatonal sobre el río Serbol no puede abrirse al uso público hasta que el citado trámite esté efectuado. Per últim, ja arribem a les 13:45, que és on se realitza la roda de premsa per part del senyor Amat, i s'afirma que la passarel·la no es pot obrir perquè falta l'OPI de costes i que hi ha hagut, segons l'auditoria i segons ell, 500.000 euros de desviacions en les obres. Estem davant d'una realitat on en menys de 45 minuts, en el timing que els hem explicat, es genera tot un argument tècnic i polític per a justificar el tancament, encara en aquest moment, de la passarel·la per part de l'equip de govern. Respecte a la famosa acusació del senyor Amat dels 500.000 euros de desviacions i les sombres i dubtes que d'alguna manera l'auditoria mostra sobre les obres, per cert, una auditoria, recordem, contractada per ells, creiem que és molt necessari, més que necessari, compartir amb vostès l'informe que l'interventor de la casa, l'Ajuntament de Vinaròs, fa respecte a la contractació d'esta auditoria i sobretot també respecte a la negativa del senyor Adell com a regidor d'Urbanisme de signar la certificació d'obra número 11. Una auditoria que només té un únic objectiu polític: posar en dubte qualsevol gestió feta per l'anterior equip de govern. Este és l'informe de l'interventor municipal, no ens estem inventant res, tot està en l'expedient. Anem a llegir-lo. En fecha 21 de junio de 2024, el concejal delegado de Urbanismo rechaza dar la conformidad a la factura objeto del presente expediente, aludiendo a discrepancias entre la certificación e informe, solicitando un informe. Es por ello que se emite el siguiente. El rechazo a la conformidad a la factura correspondiente a la 11ª certificación de las obras proviene de un informe contratado directamente por el señor concejal sin el aval de ningún técnico municipal, al que a la vista de los antecedentes le otorga igual consideración que la certificación emitida por el director facultativo, ante lo cual no puede menos que discreparse. Pero seguimos. Hi ha una frase de l'auditoria a la qual fa referència l'interventor municipal, i aquesta frase de l'auditoria és la següent, està aquí.
La certificación número 11 tramitada no debe de ser aprobada, ya que incluye la acreditación de excesos de medición. Això diu l'auditoria. Pero es que el interventor, respecto a esta frase, dice: esta afirmación constituye un exceso no solo en las atribuciones del técnico firmante, sino una injerencia fuera de todo lo lugar en la actuación del director facultativo e induce a que, atendiendo a sus instrucciones, se devenguen intereses moratorios por el retraso en la tramitación de la certificación número 11. I anem, en este cas, a les conclusions. La primera. Las consideraciones jurídicas vertidas en el informe de la empresa son cuanto menos controvertidas, pues existen dos informes de la Junta Consultiva de Contratación Administrativa del Estado que las contradicen y tampoco son avaladas por ningún técnico del ayuntamiento, pudiendo, de seguirse, provocar un grave perjuicio económico para la hacienda municipal. Hi ha una segona conclusió, que si no hi havia poc en la primera. Diu el següent. A juicio de quien suscribe, habiendo sido conformada la factura previamente por el director facultativo de la obra, funcionario de carrera de la corporación, no existe causa que justifique la demora ya producida y debiera tramitarse cuanto antes la aprobación de la certificación número 11, pues esta constituye un acto administrativo válido cuya presunción de veracidad no ha sido desvirtuada por el informe externo solicitado. Això són paraules de l'interventor municipal de l'Ajuntament de Vinaròs respecte a la contractació d'eixa auditoria per part del nou equip de govern i respecte a la negativa del senyor Dei com a regidor d'urbanisme de negar-se a assignar la certificació número 11. En resum, l'interventor municipal tira per terra l'auditoria contractada a dit per nou equip de govern, a més de reconèixer el perjuí econòmic que estava creant el senyor Adell al negar-se a firmar la certificació d'obra número 11. Ja és que no és que vulguin paralitzar l'apertura de la passarel·la, que ja ho estan fent, sinó que han intentat inclús ofegar econòmicament a les empreses que depenen d'aquestes certificacions d'obra que el regidor Adell es nega a assignar. Algunes d'elles, per cert, val a dir-ho, també són de Vinaròs. I seguim cronològicament, tenim més informació. Anem ara al dia 10 de juliol. Recorden vostès que el dia 4 es parlava per part de l'equip de govern en la seva roda de premsa de la importància vital d'eixe hoquei de costes per a poder obrir la passarel·la, suposo. Doncs bé, l'ofici que fa l'Ajuntament de Vinaròs, que és el document per avisar i per a citar-los a vindre a Vinaròs a fer eixa comprovació, s'envia per part de l'alcaldessa el dia 10 de juliol, 7 dies després de la seva roda de premsa. Y este es el documento. Sirva el presente oficio para citarle al acta de reconocimiento final de las obras que tendrá lugar el próximo 17 de julio a las 10 horas en la propia pasarela ciclopeatonal. Firma l'alcaldessa el dia que hem comentat. Evidentment, este document exemplifica per un costat que si aquesta comunicació s'hagués fet antes, estaríem parlant de dies i setmanes guanyades per a l'apertura de la passarel·la. Dies i setmanes, per l'altre costat, que l'equip de govern necessita per a retardar l'apertura i fer perillar els fons europeus. I arribem ara al dia 17 de juliol, el dia en què Costes ve a Vinaròs i dona l'hoquei final a l'obra. Nosaltres mateixos, de fet, i vostès ho sabran, vam difondre l'acte que passem a llegir a continuació i que la gent haurà pogut inclús veure des de casa seva. En Vinaròs, siendo las 11 horas del día 17 de julio de 2024, las obras han sido realizadas sobre los terrenos de dominio público marítimo terrestre sujetos al expediente concesional y son sensiblemente coincidentes con las autorizadas en el mismo. Firmen el jefe del Servicio Provincial de Costes, l'alcaldessa de la ciutat, el director facultatiu de les obres i l'empresa adjudicatària. Però seguim. Però si no en teníem prou en Costes, ara sorgeix un altre òrgan, que és l'EPSA, l'entitat sanejadora d'aigües i responsable de la zona de bombeig i tuberies que passa just per la zona de la passarel·la. Suposo que recordaran vostès, quan antes d'iniciar-se les obres d'aixes
afirmacions del Partit Popular posant en contradicció a una sèrie d'obres que anaven a representar un gran perill mediambiental per a la platja, l'emissió d'alguna manera d'aigües negres. Fem una mica de memòria, ens pareix interessant també. Doncs bé, el dia 10 de juliol, per part de l'EPSA, es fa també un acte de finalització de l'obra que diu el següent. És este el document. Com podem veure, aquí no estem parlant de cap qüestió en la qual no ens basen en documents oficials. Tots són documents oficials. Acta de finalització de les obres. Comenta que hi ha una sèrie de qüestions menors que s'hauran d'acabar solventant, com per exemple presència de residus adheridos a parte de la tornillería de las bridas o, per exemple, una tapa deformada por haber tenido que soportar un sobrepeso. Cuestiones molt menors. Pero es que además l'acta diu: por último, en relación con las desviaciones de ejecución, pueden ser admisibles al no interferir significativamente en futuras operaciones de mantenimiento. Y afegís: en la actualidad, la estación de bombeo Paseo presenta un funcionamiento correcto, sin que se hayan producido incidencias en la conducción de impulsión repuesta tras las obras ejecutadas. Però és que, a més, el dia 25 de juliol, per part del control de qualitat de l'obra, s'informa del següent. Conclusión. Realizado el seguimiento del control de la calidad de la presente obra ejecutada, se considera que toda la documentación aportada por el contratista, desarrollando el programa de control de calidad de la obra que recopila dicha documentación y que acompaña a este documento, es conforme a lo requerido por la Dirección Facultativa para el aseguramiento de la calidad de la obra, y tras el análisis de su estado previamente a la recepción de la misma, se considera que ésta se encuentra en adecuado estado para su apertura al público, firmada el 25 de juliol de 2024. Però és que, a pesar d'això, pareix que l'alcaldessa, en una dimensió paral·lela, el dia 22, 3 dies antes, fa un requeriment urgent a l'empresa on li demana el següent. Siendo que lo indicado en el acta con la EPSA supone que las obras se han ejecutado de manera deficiente y no ajustadas a lo previsto en la autorización de la EPSA, y fa una sèrie de requeriments de l'alcaldessa. I un de requeriments és molt sorpresiu perquè demana pràcticament una qüestió per a la qual s'hauria de tirar pràcticament mitja passarel·la i tornar a reconstruir per a, segons ella, solventar aquesta deficiència. Estem parlant d'una qüestió que s'havia filtrat una miqueta de morter entre l'encamisat i la tuberia de l'EPSA, fet que, com hauran vostès pogut sentir, segons l'EPSA no és un problema per a poder recepcionar l'obra i posar-la en marxa. Hasta aquí és on tenim tota la documentació, són els fets cronològics, i en l'actualitat la situació que tenim, com vostès saben, és una passarel·la que este matí segueix tancada per l'Ajuntament de Vinaròs. Nosaltres tenim una sèrie de conclusions que ara el propi company Alzinar els transmetrà respecte a tota aquesta documentació on hem estat dins de l'expedient, hem sol·licitat accés i en la qual ens pareixen alguns trams més que bé. Gràcies. Bé, com han pogut veure i escoltar les paraules de Marc, del nostre portaveu, la veritat que a un li costa comprendre tot el que està passant a la passarel·la ciclopeatonal des del passat 29 de desembre, que l'actual equip de govern, composat per Vox, pel Partit Popular i pel Partit de Vinaròs Independent, han format part d'aquest equip de govern, d'aquest nou equip de govern, i totes les maniobres que han portat a terme per justificar, i vam dir a la roda de premsa del dia 2 de juliol, per a justificar la seva moció de censura, que estava basada en 3 ítems, que ens havien caigut els 2 primers i l'únic que quedava era la qüestió dels fons EDUSI. Fons EDUSI que estan fent tot el possible, tot l'humanament possible i políticament possible per a fer-los fracassar a la nostra ciutat. És incomprensible com a hores d'ara, després de tota la documentació posada damunt de la taula i pujada a l'expedient, encara a hores d'ara sigui la passarel·la tancada i barrada.
També veiem com la ciutadania comença a estar ja cansada d'aquesta situació i és la mateixa ciutadania la que dia sí i dia també comença a plantar les valles i comença a passar amb tota normalitat per una obra que està acabada i que ha costat a l'Ajuntament de Vinaròs i a lo que són Europa, els fons EUSI, més d'1,5 milió d'euros. És totalment incomprensible que una obra acabada, ben feta i recepcionada, encara per la voluntat únicament i exclusivament política, estigui tancada. S'han excusat en costes, primer, ens van dir de tot. Ara s'excusen en l'EPSA. Quan tindran solucionat l'EPSA, continuaran. Ara suposo que fallarà la tirada de la passarel·la i la culpa serà d'Iberdrola. I així anirem encadenant setmanes i setmanes en la passarel·la tancada sense ningú tipus de trellat. Però el més preocupant, perquè volem pensar que la qüestió de l'apertura de la passarel·la perquè d'una manera ja se pot dir que de locos tot el que està passant amb tota la documentació. No tenim més que obrir la passarel·la d'una vegada per totes. També ens preocupa la qüestió de la cotxera de Batet, que porta el mateix camí que la passarel·la. Una cotxera de Batet acabada, també recepcionada i que falta posar-la a punt per lo que és l'Ajuntament de Vinaròs, per la nova oficina de turisme tal i com se va dissenyar en l'anterior legislatura. També ens preocupa com acabarà, quin serà el procediment de la cotxera de Batet i de tot, perquè anirà caient en escala, tota la qüestió de lo que és els fons EUSI. Així que nosaltres, com a equip de govern, com a anterior equip de govern, i com a actual primer partit de l'oposició, sí que sol·licitem al nou equip de govern i sobretot a la senyora alcaldessa que se centren, que siguen coherents amb tota la documentació existent, que al final estem parlant d'una passarel·la, d'una obra que és emblemàtica i històricament demandada en moltes legislatures, en molts processos electorals a la nostra ciutat, no només pel Partit Socialista, sinó pel mateix Partit de Vinaròs Independent, pel mateix Partit Popular, per una sèrie de partits que s'han presentat al nostre municipi i històricament han portat als seus programes electorals aquesta passarel·la ciclopeatonal. La tenim feta, la tenim recepcionada i està amb tota la documentació correcta. Demanem, si us plau, a l'equip de govern que es deixen de maniobres polítiques fosques i que d'una vegada per totes donen el vistiplau i retiren les tanques de la passarel·la i permetisquen a la ciutadania de Vinaròs passar amb llibertat i amb total normalitat sobre una obra que està totalment ben feta i tal com s'ha mostrat en tots els informes que va anteriorment anomenat un a un, estan avalada tant el que és el respondre i desmuntar aquesta auditoria fantasma que es va encarregar pel senyor Amat i pel senyor Avis de l'equip de govern i sobretot per tota la documentació tècnica que avala que la passarel·la ha estat feta en temps, en forma i com el que és el projecte original toca. Si tenen algun dubte.